este és un tema molt controvertit que hem parlat moltes voltes. Vostès saben que el grup municipal socialista ha sigut i serà combatiu i molt insistent amb el tema de la neteja de Massanassa, perquè a ningú li ve de nou que el poble no està net ara mateix. Per tant, nosaltres també tenim molta il·lusió en que este ple isca endavant, que funcione com Déu mana, com està establert en les condicions tècniques i administratives. Però, clar, també saben vostès que nosaltres som ferms defensors del sistema públic o almenys del sistema mixte en la neteja viària i inclús en la recollida de RSU. Per tant, sí, estem d'acord en el ple que vostès trauen perquè són qüestions tècniques que no podem deixar de recolzar perquè nosaltres hem fet, creguem que suficients i moltes propostes, mai estan de més, però hem fet propostes, algunes vostès les han afegit i altres no, però nosaltres hem fet les nostres propostes, hem fet el nostre treball, hem estudiat a fons els plecs, vostès ho saben molt bé, aquests i els anteriors. I bé, com els dic, nosaltres som partidaris de l'empresa mixta o l'empresa pública. Vostès sempre ens diuen que això així no funciona. Bé, és una opció política que tenen i que no han contemplat ni tan sols, però bueno. La part de la gestió del PP, del Partit Popular al front de la neteja pública, la neteja viària i la recollida de RSU, bueno, jo no li diré que ha sigut desastrosa perquè al final així entra la part tècnica, però n'hi ha una part molt important que és el sistema de sancions, que en el plec anterior no era massa bo, vostès ho saben, era un sistema poc garantista per a l'Ajuntament de Massanassa i per al municipi en general. No sé si això és la causa de que vostès no hagin sancionat mai a l'empresa concessionària actualment, tot i que no compleix amb el contracte que tenen signat amb nosaltres, amb l'acord que existeix. Per posar alguns exemples dels incompliments, no s'arruixa i es baldeja els carrers amb freqüència, com està acordat, no tenim els contenidors en condicions higièniques, no s'estrany trobar-se també alguns contenidors sense tapa, inclús la retirada de mobles i de trastos del carrer, que per contracte s'hauria de prestar segons aquest contracte tots els dies i que a la vista de les muntanyes que veiem en els carrers no s'està fent així. Per tant, aquesta empresa incompleix, ha estat incomplint reiteradament durant molt de temps i mai s'ha sancionat. No sé si vostès al final de la correguda, com explicava el tècnic l'altre dia, tenen previst algun tipus de sanció, no sé, però ja ho veurem en el temps. Tornant a aquesta licitació, bé, vostès saben que fa quasi 2 anys va eixir el primer plec nou, que era per un valor més o menys similar a d'ara, crec que un poc més elevat, no es recorda si era un poc més elevat, però va eixir un plec que inclús no va arribar a licitar-se com caldria o se va licitar però amb alguns entrebancs justament per una impugnació de l'actual empresa adjudicatària. Jo com que li diga, no col·laborem molt, l'empresa actual no col·labora molt ni en el seu treball ni en el que fem nosaltres. Li torno a dir, la seva gestió, no sé si desastrosa, perjudicial o no, però no ha sigut massa bona en aquest sentit, per lo que li dic, no ha sancionat vostè per a que l'empresa actual complisca amb el que li paguem. Hem estat molts anys pagant-li per un servei que no està prestant com toca. Tot i això, què li conte? Vostès saben que nosaltres som conscients de la necessitat que este plec isca endavant, som els primers que volem que isca endavant i per això, com li deia abans, també hem aportat les nostres idees en distintes comissions i per posar alguns exemples per a que el veïnat els conega també, perquè al final això se queda de portes cap a dins i no se sap molt bé. Algunes d'aquestes propostes, per exemple, eren dotar de més zones netes el barri de l'Alqueria, perquè entenem que el volum de vivendes que hi ha allí, de vivenda vertical, n'hi ha molts veïns i veïnes, i entenem que podria generar-se en el futur algun problema en aquest sentit. Ho vam comentar en una comissió, el tècnic ens va dir que, com nosaltres pensàvem, és possible modificar aquests punts durant el temps del contracte, perquè parlem d'un contracte de 8 anys més 2, prorrogable 2 anys, són 10 anys, és un contracte molt llarg, i pot ser que els punts nets que s'instal·len en el temps i l'experiència vegem que no estan fent la seva funció i que caldria traslladar-los o inclús afegir-ne alguns. Per tant, per aquesta part estem tranquils perquè nosaltres ho hem aportat, vostès ens han dit que està contemplat i per ahir molt bé. Després, agraïm la inclusió que fan vostès, sobretot del local dins del casc urbà residencial, perquè nosaltres demanàvem que fos així, perquè al final el que estem veient és que els operaris de la neteja viària han d'anar al polígon industrial, carregar allà els seus utensils de treball i caminar fins al poble. Alguns treballen molt prop del magatzem, però altres, per exemple, zona de l'Alqueria o zona de Favara, estan molt lluny del seu lloc de treball del magatzem. Aleshores, agraïm que s'inclou aquesta proposta que fem,
que és que l'empresa hagi de tindre un local on guardar aquests utensilis per a que els operaris no hagin de caminar tant tros. Més cosetes que tenim per així que hem proposat. Demanàvem que es definirà clarament quin municipi s'ocuparia de netejar el parc de gossos que n'hi ha en el parc del divendres, baix del pont que separa el Fafar de Massanassa. A lo que se'ns diu, com nosaltres pensàvem també, que és Massanassa el que el va construir, encara que el terme municipal no està molt ben definit ahir per qüestions administratives o qüestions històriques inclús, entenem que és nostre i que l'hem de netejar nosaltres i així consta també. Vam proposar específicament, perquè ens semblava molt interessant, que a la zona d'oci del polígon, el parc que n'hi ha enfront del poliesportiu, es netejara a consciència el cap de setmana, després del cap de setmana, diumenge o el matí del dilluns, perquè allà hi ha un centre d'educació infantil i creiem que és molt interessant que estigui despejada de cristalls, de goig i inclús que a la vista dels xiquets botelles d'alcohol i altres coses. També està inclòs al plec i ho agraïm. Vam assenyalar la possibilitat de definir millor i en més dies la recollida de mobles, per lo que deia, perquè actualment està definit diàriament i no se compleix. També el tècnic ens diu que és millor no ajustar massa aquestes coses perquè després la proposta de les empreses que participen per a la concessió pot variar en aquest sentit i hem d'ajustar-ho així. També els vam proposar que inclogueren l'IES, l'Institut de Massanassa, per a recollida de piles i altres coses menudes que necessiten un tractament especial, com està inclòs molts edificis públics i inclús els altres centres educatius, el Col·legi Sant José i Sant Andrés, el Lluís Vives, l'Àuseas. Aleshores pensàvem que podria ser interessant que a la zona del divendres, que s'ha quedat un poquet orfe en aquest sentit, que l'Institut participara. Suposo que s'haurà de pactar amb ells, però també ho proposàvem. I aquesta em sembla molt important perquè són queixes històriques del veïnat i és que en la zona on se posa el mercat municipal els dissabtes s'establisca algun tipus de recollida especial a la finalització del mateix, a la finalització del mercat, perquè quan arriba l'hora que els usuaris, a partir de les 8, que és quan està autoritzat a tirar el fem el veïnat, no se troben allà totes les caixes del mercat perquè és voluminós i al final el que provoca són desbordaments i que el fem acabi fora. Aleshores proposàvem la possibilitat que se fera una recollida específica al finalitzar el mercat. Ens diu el tècnic també que se contempla en aquesta negociació posterior amb les empreses. I una altra cosa que ens sembla en matèria laboral molt important també és que al plec es parla de 14 treballadors i treballadores adscrits al nostre servei, al contracte de Massanassa. Nosaltres li preguntàvem al tècnic perquè si totes aquestes persones treballarien en Massanassa en el futur, perquè ens semblaven que era molta gent per a lo que s'està prestant actualment. I el propi tècnic ens va dir que està pendent d'això, que ho està controlant perquè també li semblava que potser no fora tan bo com s'explica, sinó que no foren 14 o inclús que com passa en alguns altres llocs i així també, els operaris treballen en altres pobles que no és el nostre, on tenen específicament que treballar. Per tant, dit tot això, dir les propostes que nosaltres hem fet, el temps que hem estat treballant en el plec amb vostès, per el nostre compte, òbviament, perquè no treballem junts, vostès treballen per el seu compte i nosaltres per el nostre, però creiem que ha sigut una aportació molt interessant. Així i tot, el futur d'aquest plec dependrà de la gestió que vostès facin d'aquest plec, del sistema de qualitat que comentava el company Israel, perquè al final sí que tenim un millor sistema de qualitat ara mateix i de control i sobretot de sanció en cas d'incompliment, i dependrà de l'aplicació d'aquest sistema que facin vostès el funcionament o no d'aquests 8 més 2 anys de contracte. Per tant, el Partit Socialista, amb totes les garanties de que el plec és el millor que hem pogut tindre en aquests anys, que el tècnic ha fet un treball, no diré de xinos perquè sona lleig, però un treball molt intens per a traure'l endavant. Nosaltres avui votarem abstenció, per el que li dic, perquè la gestió política no depèn d'aquest plec. Per tant, li torno a dir, el recolzem, estem a favor que això isca endavant, però en una abstenció per la nostra part.